I a mi m'agrada la pasta al dente, i és que el pesto està molt bene. Jo volia cuinar-me uns pene, però massa cuit és la peste. Jo volia el dinar cuinar-te, però tu volies encarregar-te'n. Jo aquell dia em vaig llevar magnànim, i als fogons vaig confiar-te. Et vas posar un davantal de topo, i et vaig dir que anessis a moco. Per atenció quan l'hagis de coure, si és massa tova no me la menjo. I quan vaig anar a la cuina allà estaves tu, buscant un tutorial d'aquells del YouTube. Recordar-t'ho em va semblar molt oportú. Al dente, al dente. I amb tota l'esgarrifança, quan vaig veure com feies la pasta, un esclai vaig sentir el cor. Això no hagués passat si l'hagués fet jo. La cocció d'aquesta pasta no em sembla en cap cas gens encertada. La cocció d'aquesta pasta no em sembla que sigui en cap cas l'adequada.